El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Que desmonta unha das mentiras presentes no libro difundidas na sociedade galega, como moitos dos que estades aquí, que demostran que a lingua galega e a cultura non é unha peça a hora de sair de Galiza que nos limita, senón que é un valor e un patrimonio que debemos cuidar. Primer de tot, merci a tots per venir aquí, sobretot a la societat catalana que s'ha solidaritzat amb aquest acte. Foi a història, cale a història de la plataforma de Defensa de la Llengua Gallega. A plataforma é unha plataforma vinculada tanto ao mundo catalán como galego e redactamos un manifesto propio. Poderíamos vincular o noso traballo ao país no que vivimos, que é Cataluña, e naceu unha iniciativa en torno da lingua que se chama Programa de Conversas Fálame Galego. Este programa, que se leva conjuntamente co Centro Galego de Barcelona, ten dúas modalidades, por un lado o voluntariado lingüístico, por outro lado o intercambio galego-catalán. O manifesto a prol da convivencia lingüística e da igualdade dos dereitos para o galego e convidou a sociedade a participar nunha manifestación que tuvo lugar o 17 de maio do 2009 deste ano. En diversos puntos de Europa fixeronse actos conxuntos e aquí en Barcelona a Plataforma de Defensa da Lengua Gallega creouse para facer paralelamente o acto aquí en Barcelona, ¿no? A manifestación tamén incendia. Velles sàvies, que és per això que torna. Potser sí que llegeran. Galego e castelán é unha lingua propia, o galego. Bases para a elaboración do decreto do plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia. De pronto, nun país que non ten nin o profesorado, nin os libros preparados para dar clases en inglés, agora resulta que temos que ter un 30% das materias en inglés para que os nenos galegos sexan os mellores escolarizados da Unión Europea. Evidentemente, iso non ten ningún tipo de credibilidade. En Vigo, antes do Nadal, fixeron unhas xornadas para falar de todo isto. Nunha das xornadas, convidouse as plataformas. Estaban as que antes citei, estaba Prolingua, Galego para a Humanidade, Cambia Galicia, Queremos Galego, e estaba tamén Galicia Bilingüe. E dixo isto: cando os nosos fillos se lles dá clase de medio natural, quedan peor situados que os demais, porque ao non saber o que son centos e cogomelos non poden aprender. Sentín mágoa, porque se iso é certo, erra morir o de Galicia Bilingüe, porque aí o que falla é a didáctica, non falla o galego, porque non creo que un neno de cidade saiba tampouco o que é un elexo. Eu pregúntome, por parte dos nosos gobernantes, se os nenos castelán falantes de Galicia perden a súa escolaridade porque lles digan os nomes en galego, que van facer cando lles digan en inglés. Na época da internet, na época da globalización, cando se está traballando polo plurilingüismo, cando se considera que cantas máis linguas saiban os rapaces, máis potencial e máis capital lingüístico teñen, como pode ser que nós en Galicia esteamos en casa? És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Mentides sobre la llengua gallega, no totes, no en el mateix sentit, no en la mateixa perspectiva, però podria aplicar-se moltíssimes a la majoria de les llengües del món. Podrien ser moltes d'aquestes mentides directament aplicables a la gran majoria de llengües del món, el bretó, el basc, el tàtar, és igual, i entre elles la meva llengua, el català. Per tant, doncs, parlar d'aquest llibre és també parlar del català propi. Aquesta mena de mentides, el mateix llibre ho diu també, que són pensades i formulades per consum
estricte de gent que li importa molt poc el gallec i li importa molt poc el català i les llengües, i que de fet el que li importa són les seves pròpies baralles polítiques. Una altra línia en aquest mateix sentit, també fonamenta moltes mentides de les que denuncia el llibre, és el que podríem dir-ne el racionalisme o pragmatisme lingüístic. Les llengües, diuen, serveixen per comunicar, són eines de comunicació, i tota la resta són tonteries. Si una persona creu sincerament que una llengua només és un instrument de comunicació, primer hauria de passar-se la vida callat, perquè transmetre informació estrictament ho fem poc. Parlem per moltes coses, parlem per transmetre moltes coses, però informació estricta en transmetem poca, normalment, però a més hauria de renunciar a la seva llengua i abraçar-ne una, o bé que fos realment universal, o crear-la. Jo no vull un metge que parli gallec, sinó un metge que em curi sobre l'obligatorietat de determinades feines, de determinades funcions públiques, de saber una llengua. A banda que un metge que fa una especialitat llarguíssima, que estudia no sé quants anys, que avui dia haurà de llegir bibliografia en algunes llengües, etc., és molt sospitós que no pugui aprendre la llengua dels seus veïns. Un no confiaria excessivament en la competència d'una persona que no és capaç de fer això, que és molt més fàcil en teoria que no pas el que ell fa com a professió. Utilitzem algunes d'aquestes mentides, no? Que ens arribem a creure, per exemple, que parlar amb la nostra llengua és mal educat, o que, en fi, és violent, aquestes coses, i sobretot que ens arribem a creure que determinades llengües, pel fet de ser parlades, fan que aquesta persona sigui vista com a fanàtica, radical, dogmàtica, etc., mentre que altres és normal, parlant normal. He sentit moltes vegades respecte al català i respecte al gallec, quan serem una llengua normal, no? Si una llengua normal és el castellà o el francès o l'anglès, jo no vull ser una llengua normal, perquè justament aquestes llengües són les que ens han, les llengües en si no, però determinades polítiques lingüístiques lligades a l'expansió d'aquestes llengües doncs han aixafat cultures i han fet coses que jo no vull que faci la meva llengua. Per tant, si això és la normalitat, doncs millor que no. De fet, encara avui potser no trigarem a que no sigui així perquè les cultures es van homogeneitzant, però encara avui la majoria de nosaltres del món, de tot el món, no som normals. La majoria de nosaltres no parlem aquestes grans llengües que s'han expandit, parlem llengües que ens consideren locals, regionals, etc., que són les que es desenvolupen a poc, d'una manera comunitària, natural, diguem-ne lentes, més no, que per tant no estan subjectes a polítiques lingüístiques agressives o imperialistes. Libros como este que presentamos aquí, de 55 mentiras sobre la lengua galega, son muy útiles porque en la que no son un libro estrictamente, en la que un libro riguroso no es un libro sobre sociolingüística, ningún libro dirigido a especialistas, sino simplemente un libro dirigido a ciudadanía, a xente que utilizamos o galego día a día, que tamén día a día estamos recibindo moitas mentiras e moita presión e moitos discursos que queremos condicionar a nosa opción lingüística. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val, és així.